A veure, jo l'únic que puc afegir sobre el tema del ciclisme i la migdiada... És veritat, ciclisme, molt important, sí, és que això. Això m'ha alliberat un record. Jo vaig anar amb un amic meu, el Lluís, de vacances una vegada a Sant Sebastià, i era quan encara hi havia una mica de chapapote. Hòstia. I sí, Hay unos hilitos... I sí, hi havia com unes boletes, allà ja eren boletes, i aixecaves els peus. I clar, havies de tornar a la pensió, pensió d'orgull era Sant Sebastià. El portaven dos germans, una germana i el germà, i a mi quan em veia, com soc vermell, em deia que era de Navarra. ¿Eres navarrico tú? Yo, tengo la piel roja, ¿qué pasa? Bueno, ¿qué pasa? ¿Que per ser tenir la pell vermella ja ha de ser de Navarra o què passa? Ja hauries d'haver dit, no, és la tensió. Sí, la tensió. I què passa? Que coincidia amb el tour, perquè era estiu, i ens havien d'anar a fer la migdiada, però portaven els peus totalment negres. I ja a la platja de Sorriola, ja donaven com un sabó amb oli, però es va acabar i, clar, no podíem... Havíem de dormir, no podíem tancar la cama. I vam fer com a l'último superviviente. Portàvem unes llaunes d'atún maçó. Perdó. Riures, però perdó. Nosaltres vam anar a la banyera. No. Vam agafar... els peus amb tonyina. No, amb tonyina no. La tonyina era per menjar després, no. No! Sí, però no tocava el peu, no tocava el peu. No la filtràveu amb els dits? No. La tonyina queda dalt. No, solament buscàvem l'oli. La tonyina queda dalt, l'oli a l'ensalada, no? No, perquè no tocava l'oli. I llavors ens vam mullar els peus amb l'oli i la chapapote marxava. I aleshores ja, òbviament, ens vam poder estirar tranquil·lament, netejant l'oli, perquè clar, si després... Clar. Sí, i ens vam poder estirar a dormir la migdiada amb el tour. És l'únic que puc afegir. A dormir la migdiada després de menjar macarrons amb tonyina, clar. No, vam menjar tonyina amb pan Bimbo, que és el que teníem allà. Però la tonyina en cap moment va tocar el peu, o sigui, l'higiene era màxima. Jo crec que l'Ibai està menjant possiblement amb tonyina. Possiblement. Vale.